Al passat ple municipal es van aprovar els pressupostos, tot i els vots en contra de la CUP. I hem votat en contra perquè aquests pressupostos no fan avançar Sant Celoni i la Vall-lloria. El poble té grans potencialitats, però l'equip de govern no sap donar-los sortida. Fa 10 anys que ens mirem els pressupostos i poca cosa ha canviat, tant si governen Deulofeu com si governen Castanyo. Des de la CUP fem propostes transformadores i molt realistes per fer avançar Sant Celoni i la Vall-lloria, perquè volem un poble on la gent se senti orgullosa de viure-hi. On cada barri tingui serveis i espais de primera pels veïns, com per exemple que les places i els carrers estiguin cuidats, on es facin activitats a tots els barris i on la C35 no sigui una barrera. Un poble on petits i grans tinguin qualitat de vida, on es potenciï l'escola pública, perquè sabem que és la gran eina per fer la igualtat d'oportunitats. Sant Celoni i la Vall-lloria no es poden permetre el tancament d'una línia de l'escola pública. Volem un poble on s'escolti a la gent gran i es doni sortida a les seves necessitats. Ens mereixem serveis públics de qualitat i eficients, que amb els mateixos diners puguem fer més i millors coses. Existeix un servei de recollida d'escombraries que es diu Porta a Porta, que ens permet passar d'un 30% a un 80% de reciclatge, que elimina les illes de contenidors i, per tant, la brutícia que genera al voltant. I que, a més, podria crear fins a 30 llocs de treball, i tot plegat pel mateix preu. Tot i així, el govern continua donant l'esquena a la solució. A més, la piscina, la gran reivindicació popular, continua sent paper mullat. Tot i la pressió popular i de la CUP perquè es tiri endavant aquesta proposta, el més calent és a la higuera. No ens cansarem de fer propostes, però tenim el convenciment que només amb un govern transformador podrem fer avançar Sant Celoni i la Vall-lloria.